Com arriba fins a baix, no? Sí. Vaja, ve de baix, sí, sí, sí. Mira cómo se la cargola, mira, mira. Mierda. Ja està, l'he perdut. Sí, però ja no dona més. Aquí està. S'acaba de fer. Corre, corre. No, estoy grabando. No está grabando, pero esto no me puedes enviar, tío. Una foto, toma el sol. Escúchalo, Sandra. ¿Lo oyes? Todas las cosas. Mira volando cosas. Mira, están volando. ¿Lo viene por aquí? ¡Hola! Mira, Un rayo, Sandra, fuego, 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 fuego. Espera, espera, espera. No, no, eso va. Ya va hasta mi novia. Sí. Que no pasa nada. Se está yendo para allí, María Jesús. ¿Lo has visto? Desperfectes, n'hi va haver diverses i llavors n'hi diem tornados. Aquestes són algunes de les imatges, vegin aquí com els ocells s'aparten de les precipitacions. Veuen, en aquest moment és quan la mànega entra en el terra, tècnicament, i canviem el nom, n'hi diem tornados, la mateixa cosa, és el mateix efecte, però a dintre del terra, evidentment, ja no xucla només aigua, sinó que també s'endú les construccions, les edificacions, tot allò per allà on passa. Aquests no són tornados especialment espectaculars.